Shalom. Ens han ensenyat des de petits que no podem mentir, i això està molt bé. El problema és que a vegades confonem les nocions i no sabem discernir entre la veritat i la mentida. Per exemple, un cas complicat. El meu veïnat me deu 100 euros, però no hi ha cap document ni cap testimoni que ho ratifiqui. Si vaig al jutjat, segurament el veïnat negarà el deute. I en el millor dels casos, el jutge mos dirà que ha de fer un compromís, que me pagui la meitat. Per tant, de prevenir una injustícia, jo diré que me deu 200 euros i així m'haurà de pagar els 100 euros que me deu de veritat. I puc arribar a creure que aquesta és la veritat. Hauré de mestir que la Torà m'ensenyi que no puc dir això, que és una mentida la que surt de la meva boca, encara que el resultat m'assembli just. I així diuen els savis que no basta no mentir, sinó que hem d'allunyar-nos, ens hem d'allunyar de la mentida, fins al punt de que no podem arribar al judici acompanyats, per exemple, de dues persones, de manera que l'altra se pensi que són dos testimonis a favor meu, malgrat que ningú digui res, ja que això també és una mena de mentida. El que volem demostrar és que la Torà ens emporta molt més enllà de la ètica humana, a uns nivells sobrehumans. Divins és el nivell de l'ànima. Shalom, shalom.